És interessant imaginar que fa tan sols 140 anys a l'actual plaça de Catalunya hi havia instal·lat un dels circs més emblemàtics que hi ha hagut mai a la ciutat, el Circo Ecuestre Barcelonès. Per primera vegada els barcelonins podien gaudir d'unes instal·lacions adequades per veure-hi circ de qualitat, i que havien 3.000 espectadors i la seva programació regular incluïa espectacles innovadors per a l'època, protagonitzats per grans artistes europeus. A la seva època hi havia dos grans llocs de trobada de l'alta burgesia barcelonina. El primer era el Liceu i el segon era el Circo Ecuestre Barcelonès a les funcions de moda. En elles els homes anaven a parlar de negocis. A diferència del que era el teatre, al circ no hi havia un fil conductor, així que podien parlar tanta estona com volien. I les dones anaven també a parlar de les seves coses i a lluir les seves joies. El Circo Ecuestre Barcelonès va estar en funcionament durant 16 anys, molt més del previst, i va ser enderrocat per donar pas a la urbanització de la plaça. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Mira, te volia ensenyar un llibre que he escrit sobre la història del circ a Barcelona, i en aquí hi ha el Teatre Circ Olímpia, i just en aquí era on esteu ubicats vosaltres, no? Just a l'entrada. A la Ronda de Sant Pau, cantonada amb el carrer d'Aldana, encara recorda el Teatre Circ Olímpia, ja desaparegut. Es va construir en aquesta cantonada l'any 1924, amb la tecnologia més avançada. I durant prop de 25 anys va fer vibrar milers d'espectadors, els quals feien llargues cues per poder-hi accedir. Tenia una cabuda per 6.000 espectadors i tenia una cúpula de 35 metres de diàmetre. Des d'aquesta cúpula fins al terra hi havia 44 metres d'alçària. Aquest fet permetia presentar exercicis mai vistos en cap altre circ, com eren llançaments en paracaigudes. Aquest va ser l'últim gran emplaçament permanent de circ a Barcelona. Alhora, però, n'hi havia d'altres d'ambulants, els quals s'instal·laven a la vora de llocs emblemàtics de la ciutat, com la Sagrada Família o l'Arc de Triomf. L'any 1956, Barcelona també va ser la seu del primer Festival Mundial del Circ, entès com a competició, que es va celebrar al Palau d'Esports. L'època d'or del circ tradicional a Barcelona va ser intensa, però es va acabar cap als anys 80. Va ser llavors quan es va donar pas al circ que coneixem avui en dia, que incorpora fórmules artístiques noves, més riques i variades.